Sí, tio, el guió és bo, la sèrie és bona, una mica, tio. Una mica d'èxit. Òbviament hi hauria tot això, vull dir, estava clar. La sèrie és bona, naturalment. Sí, tio, estàvem rodant aquesta sèrie dient, està de puta mare aquesta, això que estem fent, i molarà, però tan heavy, no. Carlos. Sí, vull dir que quan estàs treballant mai saps fins a quin punt arribarà un projecte, i sabíem que teníem uns guions molt ben escrits entre mans i un molt bon director i uns actors molt bons, però després la rebuda del públic no depèn de tu. Llavors ens ha sorprès a positiu, no esperàvem tant d'acollida. Jo vaig veure el guió per primer cop ja fa com 2, quasi 3 anys potser, no? Jo vaig dir, això funcionarà de puta mare. Jo estic molt content, t'ho juro. Em vaig llegir, no, és veritat que em vaig llegir el guió, vaig veure que era una molt bona sèrie, una sèrie atrevida, molt diferent, no?, el que s'havia vist fins ara, i confiava molt en ella. Llavors, un cop amb el rodatge, veient amb l'equip que hi havia darrere, com s'estaven fent les coses, una feina molt ben feta, doncs vaig dir, hòstia, això jo crec que pot funcionar, i evidentment no ens esperàvem aquesta rebuda tan gran i aquesta audiència i aquestes crítiques tan bones, però sí que hi havia una cosa de funcionarà segur. Jo penso que és una cosa que és conseqüència de la nostra feina, però no hem de donar-hi més importància que això, i és una cosa que existeix, però que no ens ha d'interferir en res. La nostra feina és... la vam fer, de fet, perquè ja hem acabat de rodar la temporada, per tant, la nostra feina va ser el maig, juny, juliol, després tot l'altre són... danys col·laterals, no?, o conseqüències, però amb molt de gust que ens reconeguin la feina que fem i que la gent li agradi, però no busquem en cap cas això. Exacte. Com més agrada el producte que estàs fent, més se't reclama. Llavors, això, per molt que a vegades costi una mica, saps que és fruit d'una bona feina. Que ens ho mereixem. I que és així, que és la millor. Sí, tio, que és la millor. Jo penso que estava molt bé, que tinguem un reconeixement i que com més en tingui millor. I penso que aquesta sèrie encara li queda molt recorregut per viure i ens fan contents a tots, però amb calma, perquè hi ha altres sèries molt bones aquí. Del final de la sèrie? No. Un final... No podem explicar res, perquè aquí hi ha el guionista i ens la tallaria. És veritat, aquesta pregunta li heu de fer a l'Héctor. Ja, Héctor, vine. Ens estàvem preguntant... com veiem el final de la sèrie sense spoilers, sinó com... Sense spoilers. Final. No, d'aquesta temporada. Sense spoilers. O sigui, com... Adrenalínic. Molt bé. Es diu. Sense gran final, adrenalínic. Costa. Que ve d'adrenalina, clar. Esperem que sí. Podrem. Ho han de confirmar.